Elles són les voluntàries cosidores de Sant Andreu Salut Fundació. Durant molts anys es van reunir en un taller de costura per elaborar pitets de roba per les residències. Després de la inactivitat que van patir durant la Covid, el Centre Sant Andreu de Manresa va proposar-les de continuar el seu voluntariat, en aquesta ocasió, elaborant bosses de roba fetes amb materials reciclats. Així va començar la iniciativa Zero Plàstic, un projecte que ha canviat la forma de recollir la roba bruta a la Fundació, substituint les bosses de plàstic per bosses de tela reciclada confeccionades a mà. Ara, les voluntàries es reuneixen dos cops per setmana a la residència Sant Andreu per cosir les bosses de tela. Les bosses consisteix una talla, l'altra cus, l'altra planxa i l'altra posa vetes. Vull dir que, esclar, ens ho anem combinant. Per exemple, ahir que vam venir, sembla que vam comptar que havíem fet 10 en una tarda. Esclar, tal com està tot, que els plàstics i tot plegat, estem contentes de fer servir una cosa que sabem que renta i es pot tornar a fer servir. I no s'ha de llençar, ni hem de... ni malmetem el medi ambient, ni res. Bueno, estem contentes perquè estem bé i perquè treballem, perquè tot vagi bé. Que les bosses de roba hagin estat fetes pel grup de voluntàries cosidores és un motiu d'orgull i de treball en equip. Una energia inesgotable que fa moure el projecte Zero Plàstic, guanyador del Premi Acre a la Sostenibilitat. Des del mateix centre, a més, estan convençuts que conceptes com reciclar, reduir i reutilitzar, tan presents avui en dia, només tenen sentit si es fan des de la quotidianeitat. Bàsicament, aquest projecte Zero Plàstic, que és com ho vam anomenar, va començar a la residència Centre de Dia Sant Andreu, per una inquietud de tot l'equip referent a l'elevat consum de plàstic que fèiem a nivell de material d'un sol ús, bosses per la roba bruta, etc. Les voluntàries sempre han tingut un paper important dins de Sant Andreu Salut, i en aquest fet de tot el tema de les bosses, de fer aquestes bosses per la roba bruta, elles ho veuen, veuen que tot això, elles són conscients que gràcies a elles nosaltres podem acabar implantant aquest projecte, perquè el que volem fer-ho és a través d'aquesta xarxa de roba en desús i no anar a comprar un proveïdor directament, sinó optimitzar els recursos que nosaltres tenim i reutilitzar-los. Les bosses de roba reciclada també han contribuït a millorar la tasca del personal gerocultor, que treballa a tots els centres de la Fundació. Ara poden recollir la roba amb més facilitat i traslladar-la a la secció de bugaderia, on les bosses es renten i tornen a ser utilitzades. A part del medi ambient, que no es fan servir tant plàstic, doncs també per les persones ateses també és més facilitat, les que són una miqueta més autònomes, perquè aquestes bosses els hi facilita una miqueta més que ells mateixos puguin posar la seva roba dintre de les bosses, que les de plàstic també els hi era més difícil per poder obrir-les. Lo veo muy limpio. Esto, como el que llegan, te coge la ropa, te la quita, no la tiran al suelo, la ponen en la bolsa y la meten a donde sea para llevársela para lavarlo. Yo lo veo muy bien, porque el plástico, a mí el plástico no me gusta mucho. L'aplicació del projecte Zero Plàstic ha suposat fins ara una disminució d'entre 80.000 i 100.000 bosses de plàstic a l'any i un estalvi de 10.000 euros només a la residència Sant Andreu. Sostenibilitat ambiental i econòmica, però sobretot vida comunitària i una presa col·lectiva de consciència entre professionals i persones ateses que no té preu.